social des del punt de vista polític. Molts són els temes que s'inclouen en aquest cicle de debats i avui es toca debatre un amb el títol tan suggestiu com La Catalunya que s'albira. Si hi ha algun moment decisiu és el que actualment està travessant Catalunya des de tots els punts de vista, polític, social i econòmic. I crec que la taula que està aquí representada representa bastant bé les diferents posicions dels diferents camins pels quals pot albirar-se aquesta Catalunya o cap a on pot anar. Presento els convidats, els intervinguts, i adverteixo que faran primer una breu intervenció de 10 minuts, un quart d'hora, com a molt tard, que després donarem la paraula al públic. Creiem que tenint en compte les persones que s'acompanyen és bo que la gent pregunti i seguidament doncs, acabarem amb un debat si es produeix o no. Carme Forcadell, a la meva esquerra, és llicenciada en Filologia i Ciències de la Comunicació, lingüista, exregidora, militant d'Esquerra Republicana, però si se li pot col·locar alguna identificació coneguda és la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Això la converteix probablement en una de les ciutadanes més influents de la societat actual, de la política actual, per la seva capacitat de convocatòria que va demostrar l'Assemblea Nacional Catalana a les diades del 2012, del 2013 i probablement també del 2014. En la situació política que travessa Catalunya, les seves opinions no passen mai desapercebudes. És per això que Carme Forcadell perfectament podia haver participat en el debat anterior a aquest, que portava per títol Nous lideratges, perquè segurament és la cara de l'independentisme aliena als partits polítics. Gràcies per estar aquí. A la meva dreta, Francesc Trilles. Si Carme Forcadell és la cara de l'independentisme, Francesc Trilles podria ser l'economista del federalisme, professor del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat de Barcelona, investigador del Centre Sector Públic, Sector Privat de l'IESE, doctor en Economia per l'Institut Universitari Europeu de Florència, ha publicat assajos en nombroses revistes internacionals i està especialitzat en Economia de la Regulació i Microeconomia Aplicada, un savi, en definitiva, d'això dels números. La seva última obra, escrita amb altres reconeguts economistes, es va presentar fa uns dies i porta per títol Economia d'una Espanya plurinacional. En ell es proposa un federalisme de nina russa, que diuen ells, en el que Europa es converteixi en la solució de l'encaix de Catalunya a Espanya. Ha estat regidor del PSC i, per cert, en el darrer procés d'elecció dels socialistes ha avalat Miquel Iceta. I a l'esquerra, Andreu Mallallo, que va ser alcalde de Montblanc per Iniciativa per Catalunya durant 8 anys de la dècada de 1990, molt abans d'esdevenir tertulià de ràdio i televisió, segurament la faceta per la que se'l coneix més entre la població, catedràtic en Història Contemporània, vicedegà de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona, director de Segle XX, Revista Catalana d'Història. Mallallo també forma part dels consells de redacció de les revistes L'Avenç i Sapiens. També és membre de la Junta de Govern del Memorial Democràtic, aquella decisió política del tripartit que va passar en estat d'hibernació quan es va produir el canvi de govern a Catalunya. Per tant, així d'entrada, sembla que la taula, com deia, és suficientment plural com per celebrar un debat com aquest i així demanaria, com deia, una primera intervenció d'entre 10 minuts i un quart d'hora a cadascun de vostès i després passaríem al debat o a les preguntes. Comencem per ordre alfabètic per Carme Forcadell. Quina és la Catalunya, Carme, que s'albira segons la teva opinió, segons el teu diagnòstic, segons els teus plantejaments? Bona tarda a tothom. Gràcies per la presentació, gràcies a la Universitat Progressista per haver-me convidat i poder explicar aquí la visió que tenim l'Assemblea Nacional Catalana del moment històric que estem vivint. Per a l'Assemblea Nacional Catalana, el procés cap a l'estat propi no té marxa enrere. En primer lloc, perquè pensem que és el millor per a tots els que vivim en aquest país, independentment dels orígens que tinguem, de la llengua que parlem, de les nostres creences. Entenem que és la millor manera de poder decidir el nostre futur, de poder gestionar els nostres recursos i de millorar les nostres condicions socials. I en segon lloc, perquè entenem
que com a societat catalana, com a societat civil catalana, no tenim alternativa. Si volem continuar com fins ara, és a dir, si volem continuar sent catalans com fins ara, defensant la nostra llengua i la nostra cultura, perquè entenem que tots els pobles tenen dret a defensar-la, a defensar la seva llengua, la seva cultura, la seva manera d'entendre el món, no tenim alternativa, perquè l'estat espanyol no ens reconeix com a catalans. I la prova més evident de que no ens reconeix com a catalans la vam tenir amb la sentència del Tribunal Constitucional del 28 de juny de l'any 2010. Aquella sentència que, malgrat que l'Estatut havia estat votat pel poble de Catalunya, doncs aquella sentència deia doncs que no, que tot allò que havíem votat, tot allò que havia estat al Parlament de Catalunya treballant, tot allò que el poble de Catalunya havia dit doncs que sí que ho volia, doncs tot allò l'Estat espanyol no ho acceptava. És a dir, entenc que aquell estatut que va sortir del Parlament de Catalunya el 30 de setembre del 2005 ja no era l'estatut que es va votar el 18 de juny del 2006, perquè aquell estatut ja havia estat molt i molt retallat al Congrés dels Diputats, però malgrat tot el poble de Catalunya el va acceptar. I entenc que allò era el mínim comú denominador del catalanisme, i aquell mínim comú denominador no va ser acceptat. No està acceptat, perquè en l'actualitat estem regits o en règim per aquest estatut, però que no està acceptat. Per tant, nosaltres entenem que si volem continuar com fins ara necessitem tenir un estat. Necessitem tenir un estat per poder parlar de tu a tu amb l'estat espanyol. I nosaltres entenem i manifestem que la independència no és res en si mateixa, no és un fi en si mateixa, és un mitjà. És un mitjà i l'hem d'omplir de contingut. I ho hem de fer entre tots. Per nosaltres, la independència ens dona l'oportunitat de fer-ho millor. És una oportunitat que hem de saber aprofitar. Una oportunitat de regeneració democràtica. Nosaltres entenem que la independència, que aquest procés ha d'anar lligat a un procés de regeneració democràtica. Entenem que és un procés social, perquè és un procés que nosaltres entenem que ha de servir per millorar les condicions de vida, per tenir una millor sanitat, una millor educació, un millor serveis socials. Entenem que és un projecte també ciutadà, de participació ciutadana. Nosaltres no som súbdits, som ciutadans i per tant volem participar en el procés. Nosaltres volem participar en política, volem fer possible i canviar les coses. També entenem que és un procés radicalment democràtic, perquè va de baix a dalt. Si Catalunya està vivint aquest procés, ara no és per quan volgut ni les elites econòmiques ni les elites polítiques. Ha estat perquè una majoria de les classes mitjanes, de les classes treballadores, van sortir al carrer l'11 de setembre del 2012. I a partir d'aquí es va engegar i es va desencadenar tot un procés. I per tant som aquí perquè ho ha volgut la majoria de la població. Una majoria prou àmplia de la població. Aquesta és la realitat. I nosaltres també entenem que és un projecte inclusiu, perquè inclou tothom que s'hi vol incloure. Entenem que nosaltres diem que és català qui vol ser-ne. L'única condició que posem és la voluntat. És català qui vol ser-ne. No hi ha cap país que digui això. La voluntat de ser. És un projecte de voluntats. No és un projecte que es basi ni amb la identitat, ni amb la llengua, ni amb les creences, ni amb la ideologia. És un projecte que es basa en la voluntat, amb la voluntat de tots de construir aquest país millor. I per això és un projecte absolutament transversal. I que si ara és possible és perquè moltíssima gent s'ha sumat
en aquest projecte, perquè l'ha vist com l'única sortida, l'ha vist com l'únic camí viable, i durant aquests dos darrers anys s'hi ha sumat moltíssima gent en aquest projecte. Gent que evidentment pensa de manera molt diferent, gent que té creences molt diferents, que parla diferents llengües i que té diferents estatus social. És un projecte absolutament transversal, però sí que tots tenim clar que aquest projecte ha de servir per avançar nacionalment i per avançar socialment, perquè al llarg de la història s'ha vist que Catalunya, sempre que ha avançat nacionalment, ha avançat socialment, sempre. Nosaltres entenem que són les dues cares de la mateixa moneda. No entenem l'avanç nacional sense l'avanç social. Van junts, un i l'altre. I això ho tenim molt clar, ho tenim molt clar. I és un projecte, a més, que no va contra ningú. No va contra ningú. Nosaltres sempre, l'Assemblea Nacional Catalana sempre ha fet les coses en positiu. No hem reaccionat en contra de, sinó que nosaltres anem a favor de. Les nostres actuacions sempre són proactives, no són reactives. I per tant sempre proposem, sempre fem propostes que considerem que són el millor per a tota la gent que viu en aquest país. Perquè és el que nosaltres creiem. I per això nosaltres estem defensant en aquests moments la consulta del 9 de novembre. Perquè pensem que el futur de Catalunya l'han de decidir els catalans. I nosaltres sempre diem que abans que independentistes o que som demòcrates. I per tant, volem que decideixi la majoria d'aquest país. I per això, perquè puguin decidir se'ls ha de consultar. I per això nosaltres estem treballant per la consulta del 9 de novembre, perquè tothom pugui decidir lliurement el que cregui millor. Però també entenem que aquesta consulta no té marxa enrere, no la té, perquè és el que vol la majoria de la societat catalana, perquè és el que necessitem. No podem estar contínuament tenint dubtes, no sabent el que hem de fer, ni sabent com pensa la majoria de la població. Per tant, cal consultar. Nosaltres treballem per la consulta i entenem que és el que millor respon a les necessitats que en aquest moment té el poble de Catalunya. I per acabar, només voldria dir que nosaltres entenem que tots aquest procés és un procés que és responsabilitat de tots. Nosaltres entenem que si som aquí és perquè ho ha volgut una àmplia majoria i entenem que tots hem de ser responsables i tots hem d'adquirir el compromís. I podem votar sí, i podem votar no, i podem votar sí o no. És a dir, totes les propostes ja estan incloses, absolutament totes. I és veritat que l'Assemblea Nacional Catalana defensem el sí perquè creiem que és el millor. Però també hi ha moltes persones que defensaran el no perquè pensen que és el millor. I tant dret tenen uns com els altres. I tan bones són les propostes d'uns com les propostes dels altres. Tot i que evidentment nosaltres treballem i continuarem treballant pel sí. Però respectant el que voti tothom. I també entenent que l'endemà de la votació no hem de preguntar a ningú el que ha votat. Ens és igual. Ens és igual, perquè tots junts hem de continuar construint aquest país. Entenc que no hi sobra ningú. Nosaltres sempre diem que en aquest país no hi sobra ningú, que l'hem continuat, que l'hem de continuar construint, tots com ho hem fet fins ara. Aquest país l'hem construït amb les aportacions de moltíssima gent, dels catalans que es van arribar abans, dels que han nascut aquí, dels que han arribat després. S'ha construït entre tots. I l'hem de continuar construint entre tots, perquè tots som necessaris i tots hi fem falta. Per tant, volem votar. Cadascú que voti el que vulgui. I després, d'acord amb els resultats, continuar treballant per construir aquest país i per fer-lo absolutament i radicalment millor. Moltes gràcies.